Aquesta setmana tindrem el cel ennuvolat la majoria dels dies. Avui dilluns probablement caurà alguna gota. Demà dimarts bufarà el vent. Hi haurà sol i núvol des de dimecres fins a diumenge. La temperatura màxima serà de 19 graus i el dimecres i el dijous. I la temperatura mínima serà 9 graus el dilluns i el dissabte. Potser aquest cap de setmana podrem anar a caçar rovellons. El Gran Recapte és una campanya per recollir aliments per les persones menys afavorides. El menjar es porta a un banc d'aliments que després se repartirà entre les famílies més necessitades. En el Gran Recapte participen persones voluntàries que informen als compradors dels supermercats sobre la campanya i els animem a participar i aporten aliments no peribles. És aliments que la gent dona acostumen a ser cigrons, lentilles, mongetes verdes, blanques, pasta o arròs. També galletes, llet o cereal per als més petits. Aquest any, el Gran Recapte es farà el 25 i el 26 de novembre en diferents supermercats de tota Catalunya. I els alumnes de tercer de l'ESO i de primer del batxillerat hi participaran com voluntàries i voluntàries. Us animem a participar en aquest Gran Recapte d'aliments, ja que és una activitat molt bonica, gratificant i per una bona causa. El Thanksgiving Day o Dia de Acció de Gràcies és una festivitat molt important que celebren els Estats Units el 4 dijous de novembre. Es tracta d'una celebració en família. L'acte principal del Dia de Acció de Gràcies és un dinar amb molts plats com ara dient al forn, verdures, patates, tot amb una salsa que es diu gravy. A més, mengem pastissos i panets dolces, com veieu molts plats. Aquesta celebració deriva d'un fet que va passar al 1621. A Plymouth, els primers colons pilgrims havien de passar l'hivern i els Wampanoag, nadies d'allí, van compartir amb els seus aliments. En agraïment a aquest acte de generositat se celebra aquesta festa. Ara que comença a fer fred, els nouvinguts de quart i cinquè hem començat a veure els barrets que duen les vocals en català. Hem après que la A té un barret sempre obert i que la E i la O el porten tancat o obert, mentre que el de la I i el de la U sempre és tancat. I també hem descobert que la I pot dur fins i tot antenes, com la U, i així les dues vocals sonen tan fortes, com si portessin barret. Una de les paraules que du antenes és la paraula raïm, i justament el nostre amic de l'ESO, en Jihan, per seguir amb la minissèrie d'embarbussaments, ens en dirà un que té aquesta paraula com a protagonista. Endavant, Jihan! 吃葡萄不吐葡萄皮，不吃葡萄倒吐葡萄皮. En català vol dir
Quan mengem raïm, no escopim la pell de raïm, però quan no solem menjar raïm, escopim la pell de raïm. Aquest embarbussament està fet perquè els nens petits parin i pronunciïn xinès millor.